nos ahogamos bombardeando. Para que nos den paredes, que nos den sprays y que nos den música. La moda hip-hop va sorgir als Estats Units ara fa uns 10 anys. Les seves manifestacions van del graffiti a l'skateboard, passant pel rap. A Barcelona, la moda hip-hop ha arrelat fa uns 3 anys i aquí la seva principal expressió són els graffiti. Joves armats amb retoladors o qualsevol estri que pinti i es llencen al carrer per decorar, entre cometes, parets, vagons de metro, senyals de trànsit o bancs. No tots fan graffiti, però sí que gairebé tots tenen el seu tag, la seva firma. Veure-la amb orgull per tots els racons de la ciutat junt amb l'excitació que suposa fer una cosa prohibida. És el que mou aquests joves a que s'arrisquin contínuament a ser atrapats per la Guàrdia Urbana o bé pels guàrdies jurats del metro de Barcelona. I mentrestant, les autoritats municipals han de destinar una partida pressupostària a restablir el que per a molts és la bona estètica de la ciutat. Hola, tíos, ¿qué pasa? ¿Qué es este ritmo que invade la casa? Vaya caña y sin aviso, si es que tiembla hasta el quinto piso. Soy Roguaño, os vengo a cantar una historia de mi ciudad. Aquí hay una vasca de gente increíble, una navarraza indiscutible. B-boy, writer, DJ, rapper, la gran familia de los jefes. Y no olvidéis a los Protex amigos, aunque no son homeboys, son divertidos. Pero no penséis que quieren cogernos, solo quieren entretenernos. Nos intentan que hagamos deporte cada día, jugando a ladrones y policías. A les 12 del matí, cada diumenge, uns 300 joves es troben al voltant de la boca de metro d'Universitat, al centre de Barcelona. Pertanyen a diferents classes socials, però tenen dues coses en comú que els igualen. L'afició a estampar el nom a les parets de la ciutat i el seu aspecte. Són els b-boys o els homeboys. A nosotros los homeboys nos gusta vestir así. Pambas anchas, cordones flojos, pantalones tejanos anchos, camiseta blanca o grafiteada, bomber, gorra. Los rappers, algunos llevan perilla, gafas y rayas en la cabeza. Integrants d'una tribu urbana que té gairebé 10 anys d'història a la ciutat barcelonina i que des de fa 3, des del 88, s'ha convertit en un fenomen de repercussió social. Són els hereus indirectes dels grafiters novaiorquesos dels anys 70, dels rappers californians, artistes urbans sense plaça, que van descobrir una nova utilitat dels esprais de pintura i que van crear nous codis verbals, gestuals i d'aspecte per relacionar-se entre ells. La trobada a Universitat serveix, sobretot, per intercanviar experiències i per incorporar nous elements a la moguda, nom amb què també s'identifica aquesta moda urbana. A contracor, els responsables han hagut d'acostumar-se i també de tolerar que durant unes hores setmanals la moda hip-hop envaeixi el vestíbul del metro. I ho fa en totes les manifestacions, començant pel graffiti o simplement la firma, anomenada tag, fins l'skateboard, el popular monopatí, passant per la música rap, amanida o no amb el breakdance. Un ball arriscat i urgent, com ho són totes les manifestacions del hip-hop. Para mí graffiti es pintar con spray, sobre todo con spray, en una pared, en la calle. El graffiti es en la calle, si no es en la calle no sé, pintar un plafón es, vale, pero no es lo mismo. O sea, en la calle está la emoción de que, bueno, te pueden pillar, es riesgo. Solo quieren entretenernos, intentan que hagamos deporte cada día, jugando a ladrones y policías. Hay graffiti y el throw up, que el throw up es la letra simple y nada más, no tiene ni color por dentro, es blanca simplemente, y es una letra. Pero la gente no lo ve bien, dice, oh, eso también lo hago yo. Sí, hombre, eso no te lo crees tú ni borracho, coge un spray, rebordéalo y hazlo. Y que sean tan buenas las letras como yo las hago, después de X años que llevo. Hazlos tú igual, no, ni siquiera alguien que lleve el mismo tiempo que yo, poca gente lo puede hacer igual que yo.
hip hop es lo que decía antes, es una manera de vivir. Es no drogas. Por ejemplo, hay grupos que fuman porros, ¿no? Es una droga blanda, pero fuman porros. Entonces, se creen b-boys, no lo son. Cuando dejen de fumar, tal vez sean b-boys. De momento, para mí, son pequeños toys. A los homeboys no los pueden parar, te lo dicen tus hermanos de Underrap. Cada vez que bajan, por ejemplo, de Carmelo a Plaza Ibiza para coger el metro, pisan los tags. Entonces no tienen respeto, no saben lo que es hip hop. Entonces les decimos bien claro, de calle Dante para arriba todo lo que queráis. De allí para aquí imponemos nosotros. O respetáis o cobráis. Es sencillo. A mi se m'acut que, bueno, que en aquest sentit és molt semblant al que fan els animals, que marquen el seu territori, amb orina, amb una, en fi, amb secrecions diverses, i també, bueno, les tribus, doncs, d'aquests pobles dits primitius. I en aquest sentit, doncs, fan exactament el mateix. Les bandes marquen el seu territori per delimitar, doncs, bueno, això és nostre, fins aquí podeu arribar a les bandes contràries i pobres de vosaltres si traspasseu aquests límits. Tots els b-boys no en fan, de grafitis, però sí que és imprescindible tenir un bon tac, una firma amb estil. Aconseguir-ho requereix molta pràctica i un bon instrumental. Els productes a la venda cobreixen perfectament les necessitats dels grafiters, però sovint resulten massa cars a les precàries economies dels adolescents. I després és molt important que ens fem nosaltres mateixos els rotuladors. Aquest és el típic cubilete, que es fa amb uns rotllos de fotografia. Fem nosaltres amb borrador a pressió a dintre i tot, ens fem nosaltres mateixos els rotuladors. O bé, a partir d'un borrador que ens agafem a la classe, retallem i fem rotuladors de diversa... Fem tàquers amb cartolina, cel·lo, que aquests es creuen molt bé. Van també per parades d'autobús o per marbres o cins, hi ha diversos gruixuts. Això és un detall guapo, de les papeleres de la Barcelona. La nit facilita l'anonimat que requereix el bombardeig, que en el llenguatge hip-hop vol dir anar a firmar massivament a diferents punts de la ciutat. El tag, a la simple firma feta amb lletres més o menys elaborades, s'ha arribat per les condicions de clandestinitat a què està sotmès el grafiti urbà. La persecució de què són objecte els grafiters ha fet augmentar la rapidesa de l'obra, de manera que la firma ha anat guanyant terreny al dibuix, fins al punt d'adquirir estatus d'obra per ella mateixa. Hi ha molta gent dels b-boys i d'això que precisament taquegen, firmen, per l'emoció que senten de que el risc. Home, també hi ha molta gent que taqueja per fer-se important i per la il·lusió que li fa anar per Barcelona i veure el seu nom, els containers i paperers. Sí, bueno, però jo també ho faig en plan per fer alguna cosa que surti de lo normal. O sigui, tothom ara estaria dormint o mirant la tele, doncs nosaltres passant-nos a fer l'aventureta d'anar a taquejar. Home, també jugar. Molt el risc aquest de vigilar la policia i tot. Bueno, però vull dir, si no fem el tonto, tampoc la policia no pot dir res. Ja. La joventut, l'adolescència, sempre una fase d'oposició, no?, als valors establerts. I llavors, doncs, bueno, en altres èpoques, doncs, nosaltres fèiem lluita política, per exemple, avui en dia això està molt diluït, hi ha tota una sèrie de coses que s'han anat adquirint, doncs, de llibertat sexual, llibertat d'expressió, llibertat a molts nivells. I, esclar, avui en dia, doncs, bueno, com poden marcar aquesta oposició als valors establerts? Doncs potser a través d'aquestes formes artístiques o... com se'ls vulgui dir, però que clar, també marquen una certa oposició a la societat. El metro és l'aparador més adient per als grafiti i encara més per lluir la firma, perquè, igual que en publicitat, com més gent vegi el teu treball, més punts obtens en el rànquing del hip-hop. L'esquema és la repetició del que va passar a Nova York la dècada dels 70, quan era difícil reconèixer el color original dels vagons de metro o de tren. A Barcelona el fenomen és més tímid, però tot i això, netejar les parets de grafiti i tags s'emporta una part del pressupost dedicat al manteniment de les instal·lacions de l'empresa Transports Metropolitans de Barcelona. Aquest l'any 90 estava al voltant dels 55-60 milions de pessetes, perquè el que requereix és tota una metodologia per poder-los treure. Vol dir que tenim persones dedicades exclusivament a això. Hi ha 4 persones que cada nit es dediquen a fer tot l'itinerari dels grafitis, o tag, més que grafitis, els tag, que és el que molesta i el que perjudica la imatge. I els fins de setmana tenim un reforçament, que una vegada ja han passat, ja han pintat,
anem i ho traiem, perquè l'estratègia nostra és que un grafiti o un tag no estigui més de 24 hores al mateix lloc. A més d'incrementar la neteja, l'empresa ha creat un departament dedicat a lluitar contra aquesta discutida fórmula d'expressió. Nosaltres tenim un arxiu que constantment doncs, anem fent reportatges fotogràfics, analitzant les firmes i sapiguem com firma cada nano. Fins en aquest moment, podria dir que tenim un arxiu de més de 2.000 fitxes amb noms de nanos i tipus de firma que, de cada un d'ells. Llavors, evidentment, quan posem una denúncia d'aquest tipus, sabem qui ha firmat i quantes vegades ha firmat dintre del metro. L'empresa Transports Metropolitans de Barcelona és la que més denúncies ha posat contra els grafiters barcelonins. Judicialment, escriure o dibuixar al metro constitueix una falta civil, que es castiga amb una multa o amb l'obligació de netejar o repintar les parets afectades. De tota manera, l'estratègia dels responsables del metro no és la repressió, contra la qual difícilment poden lluitar, sinó la dissuasió, limitar les pintades a uns espais determinats, oferint alternatives als grafiters. Tenim en aquest moment més de 1.000 espais per poder oferir als nanos que vulguin fer grafitis dintre de la nostra instal·lació. Només es tracta que es posin en contacte amb nosaltres, que en presentin un bosseta i nosaltres inclús li donem la pintura perquè aquests espais el puguin fer. Puedes pintar todo esto, pero no te salgas de a lo marrón. Si me dicen eso, simplemente haría pintar lo marrón. Es el brillo. Claro, sí, claro, sí. Porque si te dicen, puedes pintar aquí, ¿de qué sirve pintar ahí? ¿Para qué? No. La verdad es que pinta afuera. Es fácil. La topada entre expressió artística o vandalisme obre la polèmica al voltant del grafiti, una moda importada que ha adquirit inèrcia pròpia i que s'extén per la ciutat, interessant per les veus més tolerants, intolerable segons les més radicals. De moment, l'administració intenta acontentar la majoria respectant els murals que considera més artístics i que decoren la ciutat i fent desaparèixer, a un preu de gairebé 1.000 pessetes al metre quadrat, les firmes dels artistes urbans. La solució més efectiva, segons els responsables municipals, és esperar que passi la moda, però mentrestant s'intenta canalitzar l'energia dels joves grafiters. És bastant complicat pensar en solucions perquè ben bé no és un problema que creiem que es pugui solucionar via sancions, via denúncies, via multes, sinó que més aviat pot ser un problema de canalitzar l'expressió cap a que fa formes d'art, diguéssim, noves, que fins aquest moment doncs, no hem tingut al nostre abast, no? Digo, no sé, la ciudad decorada con graffiti pues sería más bonita, ¿no? Es la vida, es una forma es para de combatir contra... Es una forma, de expresarnos. Nos desahogamos bombardeando. Para mí. Que nos den paredes, que nos den sprays y que nos den música. En el 92 lo que quieren es tenerlo todo limpio. Pues lo van a tener muy chungo. Nomás, eso es arte. Hay que comprenderlo, que es arte. Ser arte el futuro. Yo prefiero...